Hola, noies i nois, com esteu? Soc Jaume. Soc una persona que lluita per ser un més a la nostra societat. Com veieu, tinc moltes més dificultats que vosaltres per poder portar una vida normal. Però què és normal? Per a mi no hi ha res normal. Per poder lluitar per a ser feliç, per a que la gent em respecti com a persona, per a lluitar per deixar-se de bon lloc la meva paràlisi, etc, etc, etc. Vosaltres ara esteu en l'edat en què us dona tot una mica igual. Veritat que sí? Va, em sembla bé. Però recordeu, sense lluitar no sereu res en aquesta societat. Voler és poder, i jo puc. Per què no?